La terra és l'element més tangible. Els grecs l'anomenaven la gran deessa de la terra o Gaia. També s'anomenava matèria i acollia, a més, la resta dels elements. La rosa del desert és un mineral del grup dels sulfats, un guix amb sorra atrapada dins de les formes cristal·lines. En tocar-la, us podeu adonar de la forma de rosa, com pètals oberts amb una textura terrosa. Les roses del desert es troben a les regions desèrtiques d'arreu del món com el Sàhara, el desert Texà als Estats Units o el desert de Chihuahua a Mèxic.